Era molt blau el cel, il·luminós el dia. Quan vaig despertar-me aquell matí, era molt blau el cel. I un núvol no el tenia, i esma perduda, vaig sortir al jardí. I esma perduda, vaig sortir al jardí. Era molt blau el cel, i el sol, sense frissant-se. Era molt blau el cel, i el sol, sense frissant-se. Queia damunt el vell roser florit. Tendres lliris badant-se. Tendres lliris badant-se. I alè, més enllà per l'infinit. Més enllà per l'infinit. Més malgrat tot, més malgrat tot, a mi em neguitejava l'alegria d'aquell dia d'abril. Alguna cosa esgorgoïa l'ànima, invisible i artera com verí. I dins la teva cambra, quin deliri. L'aire em semblava tibant, espès i gris. Reposaves, però, sense desfici. Sota el blanc dels llençols, suau respir. De sobte, se'm va fondre la paraula. Se m'esblamà sense saber el per què. Puig que un silenci, no sé d'on s'alçava i deia molt, malgrat no dir-me res. Sense esma vaig obrir la gran finestra, tal volta sadegada de jardí, més no vaig veure el cel, ni la prunera, ni els lliris blancs, ni el vi roser florit, perquè tu en reclamaves la mirada i cap a tu giraven els meus ulls. Una ombra negra per l'espai surava. Una ombra negra s'apropava a tu. I amb una esgarrifança que m'omplí de feresa vaig veure obrir una tomba. S'ha d'apagar la sang. El pensament glaçant-se em cridava. Espera, espera. Més l'ombra esglaiadora no et va deixar esperar. Era molt blau el cel, ni un núvol no el tenia, però en la teva alcova s'alçava l'infinit. Olor de cementiri, flavesa penedida, fredor de marbre llosa, amb fum de ciri gris. Barbarals fets de cendra, fremeix l'ànima meva. Barbarals fets de cendra, contra el blau d'aquell dia, fremeix l'ànima meva. Color d'eterna nit, contra el blau d'aquell dia, i el plor que vas trair-me, olor d'eterna nit, degotaria sempre, i el plor que vas trair-me, una mortalla, degotaria sempre, aquell dia d'abril, que es corona mortalla, aquell dia d'abril. Si vols.